portats per la intolerància i el vandalisme, algú o alguns individus van entrar a robar al local dels Diablos. No sabem si simplement com un acte vandàlic més que s'acomeix en aquest poble o totalment identificats i amb la conseqüent venjança d'un malson. Volíem avui no llegir ensenyar la protesta, però veiem que aquest o aquests individus no tenen prou força per espatllar la festa major. I en aquest cas són igual els Diables com qualsevol altra víctima d'un robatori. I per això, aprofitant l'oportunitat d'expressar-se en el dia d'avui, demanem que s'acabi aquesta inseguretat i així una millor convivència tal i com sempre s'ha merescut el poble d'avui. Volem més satisfacció pròpia i col·lectiva. Reflexionem i pensem-hi, que avui ho diem i expressem sota aquestes banyes tots som els coherents. Disculpeu les molèsties i gràcies. Quin panorama, la concerta, allà al mig posant ordre. Ai, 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 que em fa patir. Colla de pares trastocats, això us passa per rucs. No tindríeu cap problemes amb els petits si no els tinguéssiu tan sobreprotegits. No m'estranya que la canalla pugi tan subnormal. On són aquests partits de pilota fins les 9 de la nit i aquests gronxadors rovellats que deixaven els tenots pelats? Inevitable. Semblava que no podia succeir. Era una cosa impossible, però ho hem pogut aconseguir. Els alemanys ens van decepcionar. No van marcar ni un sol gol i tot va quedar sentenciat. L'Eurocopa per l'equip espanyol. I això, a mi, em fa molt mal. Se m'irrita la pebrotera, però el que em toca més el costó és veure el Rubén en plena celebració. Banderes constitucionals dansant en ple carrer. Crits de roja, roja i també el broler. Tothom deia que havíem guanyat i jo ho torno a dir, estic destrossat. Diable, sóc d'aquest ball, bruixot del Cuber. Pocs quedem defensant aquesta terra i per molts anys que passin és la cosa més sana ser fidel a la nostra, la pàtria catalana. Giro i torno a girar i encara no sé on anar. Aquest anil la vull pillar i amb l'alcohol no em bastarà. Necessito drogues per no parar i ser el comentari de l'endemà. Busco un lloc per anar a pillar. Quan ja vaig tot morat, desideixo en el pub i de camí m'aturen i em foten el pau. Un sex símbol que diu que és municipal. A mi ja se m'aixeca i no hi ha manera de fer-la baixar. Seguidament, els musculitos, tot xumejat, perquè darrere la seva nòvia, la que m'estava calentant.